Com diuen els experts, tenim 60.000 pensaments al dia. La majoria d'ells són repetitius, negatius i estan ancorats al passat o a coses que no passaran. Com diu el conte sufí, una nit, Nasruddin estava al voltant d'un fanal buscant alguna cosa. Va passar un veí i li diu, Nasruddin, què fas? Diu, busco la clau de casa meva. I el veí es va posar a ajudar-lo. Van estar mirant sota el fanal i no la trobaven. Al moment va passar una veïna i diu, Nasruddin, què esteu buscant? Diu, la meva clau, que no la trobo. I vinc a buscar per sota el fanal les tres persones, fins que va passar un senyor gran, un vell, i va dir, què esteu fent aquí, Nasruddin? Busquem la clau de casa meva. I diu, Nasruddin, l'has perdut aquí, sota el fanal? Diu, no, l'he perdut a casa meva, però allà és molt fosc. A la majoria de nosaltres ens passa com a Nasruddin. Busquem a fora quan les eines i la clau de la nostra felicitat la tenim a dins nostra. Viu el present, l'aquí i l'ara. Oblida't d'estar pendent del passat. Si vius ancorat al passat o patint pel que no saps què passarà, deixes d'estar en el que ara és la teva vida. Deixa d'escoltar el teu ego. L'ego només el que fa és privar-te, dir-te que no podràs, ficar-te en la crítica, en la relativització de les coses bones que et poden passar. Connecta amb la teva essència, escolta el que voldries fer, connecta amb el teu cor i segurament les teves actuacions i la teva vida et portaran a un següent nivell de felicitat. El dolor és inevitable. El patiment és una opció, com diu el doctor Maria Alonso Puig. Busca la relació entre els pensaments i les emocions. Quan tens una emoció aflictiva, vol dir que algun pensament ha generat això. Per tant, si ets conscient d'aquesta relació, és molt més fàcil gestionar i controlar aquestes emocions que ens fan patir. Responsabilitza't del que et passa, no et facis una víctima, fes-te responsable de les circumstàncies i dels fets que t'envolten. Deixa de banda el judici, la crítica, l'enveja i la mandra. Posa't en acció i envolta't de persones que t'omplin de positivitat i que et donin les eines per poder treure la millor versió de tu mateix. Pren les decisions des de l'amor i no des de la por. Juga per guanyar i no per perdre. Amb tot això vull dir-te que no busquis fora ni posis en mans dels demés el que tu ja tens a dintre. Posa llum al teu interior i agafa't bé aquesta clau de la felicitat. Recorda, la ment és com un paracaigudes, només funciona si s'obre, com va dir Albert Einstein.